Doncs jo vaig començar a nedar fa 3 anys. La vaig escollir sobretot perquè al primer no has d'escollir res i pots tocar una mica de tot. I va ser com acabant el batxillerat vaig dir directe aquí que vull tocar-ho tot i no tinc ni idea de si m'agrada més el gràfic, el producte o els espais. A mi com a alumna el que més m'agrada d'Eina és bàsicament que és un campus en el que estàs totalment immers en el món del disseny i alhora tracten el disseny des de molts punts de vista. I el que més disfruto és l'atenció que se li dona a la reflexió i sobretot el sentit de comunitat que et dona l'actitud dels professors, com ens movem tots en l'ambient de l'escola. La majoria dels professors són professionals en el disseny i estan treballant ara mateix en el disseny. Llavors també tenen molta idea del que està passant realment en el món del disseny i tenen com capacitats de dir-nos pues el portfoli és superimportant això, o el que jo valoro més quan agafo un becari, tira més cap aquí, tira més cap allà, i tenen com experiència real d'ara mateix i no de fa 10 anys, que el disseny movent-se tan ràpid realment ho necessita. També que se'ns dona l'oportunitat de desenvolupar projectes de veritat. I de fet, fa poc jo vaig fer un projecte per al Festival de Llum Barcelona de 2019, en el que vam fer una instal·lació de llum que va ser tot un èxit. Vam poder estar allà, vam poder treballar amb la nostra professora, veure com treballen altres estudis de disseny, gent que està en el món professional de veritat, i vam tenir l'oportunitat de mostrar el nostre treball i de participar del disseny. Sobretot estic barrejant disseny de producte i disseny gràfic, que és un altre com molt bon punt d'Eina, que et deixa barrejar molt. Em graduaré sense menció, segurament, però havent tocat moltes coses i havent experimentat moltes diferents coses, sobretot ara que es valora tant ser una persona com multifacètica, amb diverses diferents capacitats, crec que és un puntazo. Faig la menció de disseny gràfic i m'agrada perquè, malgrat tenir-ho clar, que és el que a mi em mou, tinc l'oportunitat d'experimentar el disseny gràfic des del producte o des de l'espai, perquè ens deixen provar moltes coses. Tinc la possibilitat de fer d'Erasmus. De fet, ara el semestre que ve me'n vaig a la Bauhaus, a Alemanya, que és una superescola i estic supercontenta amb les classes d'alemany intentant, però una possibilitat superguai, no?, de poder marxar també i conèixer altres coses.